Hola, molt bona vesprada. Arriba el moment del magazín ací a Telesafor i ja saben, poden comprovar perfectament on estem, este escenari habitual del magazín en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Per què estem ací? Perquè ens agrada, perquè és un dels millors hotels de tot l'estat espanyol i perquè les temperatures acompanyen. Tenim ací propet la piscina, estem en primera línia de platja, no podem demanar més. I a més, avui anem a parlar-los de dos assumptes que la veritat són importants, interessants. Un, que ja ha tingut lloc, anem a parlar de les conseqüències, del resultat, i el segon, que està per arribar. El segon és la concentració de Vespa, una nova edició que arriba el pròxim dia 15 aquí a la ciutat de Gandia. Anem a parlar amb un dels seus organitzadors responsables. I l'altra qüestió que tractem avui es du a parlar de Encuentro Paredes. Sí, ese convoy multicultural que va a tindre lloc, que tenia com a escenari el Col·legi Públic Joan 23 del Grau de Gandia. Sí, molt a prop. Un Encuentro Paredes que ha canviat completament l'aspecte d'este Col·legi Joan 23, que ara és cuna d'art. Anem a parlar d'aquesta qüestió amb els convidats que ens acompanyen i que ja els presente. Són membres d'Artilleria, que són els responsables d'este Encuentro Paredes. La Cris, buenas tardes. Buenísimas. De nuevo un placer volver a hablar contigo, de Encuentro Paredes, y también en Santo Carbó. Santo, buena vesprada. Buena vesprada, gracias. Bueno, escolteu, Encuentro Paredes, Matilde de Joc en el Colegio Joan. ¿Cuándo fue exactamente? ¿Cuándo se celebró? Del 12 al 18 de agosto. Del 12 al 18 de agosto. Yo decía que el Encuentro Paredes ha cambiado completamente el edificio del Colegio Público Joan 23 del Grau de Gandía, porque se ha quedado vestido de arte. 22 murales hay ahora. 22 murales. Uh-huh. ¿Cuál es el balance que feu de esta edición de Encuentro Paredes? Bueno, el balance es que ha sido una semana transformadora, no solo en los edificios, sino que el hecho de estar organizando y conviviendo con todos los artistas que han venido, uh-huh, que son alrededor de 50, de mogollón de lugares del mundo, pues es una locura. Que todo locura y que realmente mucha gente ha querido venir simplemente a sentirlo. Había mucha gente que entraba en el patio del recreo y decía, es que se nota que aquí hay algo distinto, como hay mucha calma, pero es un poco paradójico porque había mucha actividad. Ajá, claro. Porque estén hablando de una trobada, el Encuentro de Paredes, que es, comentaba yo al principio, es multidisciplinar, multigeneracional, de totes les edats, disciplines artístiques variades, que va a traure a més de 900 persones, les que estaven allí, però després altres que anaven, venien. Això no és fàcil aconseguir-ho. No, la veritat és que no, vull dir... Però ahí está la màgia del Paredes, que per a mi encara és un misteri. Com aconseguir reunir tantíssima gent i tantes persones interessades en l'expressió artística, no? En el compartir, a mi encara es fascina. Un misteri. I clar, esta última edició de l'Encuentro Paredes, supongo que ja habrá sido un empuje para seguir con el Encuentro Paredes. Pues mira, esto es siempre una incógnita, porque depende mucho de nuestros momentos vitales y decisiones. Claro, no, porque nosotros personalmente somos artistas, educadores, tenemos la nuestra vida, y claro, es un misterio también realmente, a ver si es tornar a hacer, si no, sí que tenemos ganas, evidentemente, porque creen que es una cosa espectacular y que, que transforma el barrio, la ciudad. De fet, m'agrada molt la idea, el concepte d'escola-museu, no? Com tu has dit. Claro, se ha quedat un museu a l'aire libre, cada qual s'acerca quan quiere. I de fet, jo cada vegada que passa ara per allà, sempre en trobo gent fent-se fotos, parlant sobre els murals, no? Clar, és que és un referent ja en este sentit. I una cosa, la comunitat educativa, professorat, alumnat, ja han ocupat, ja han tornat, han iniciat el curs escolar... ¿Qué han dicho? ¿Cómo han reaccionado? Bueno... ¿O hay para todos los gustos? Hay para todo. Yo creo que esa es la potencia del arte. Si todo el mundo habla en la misma tonalidad, hay algo que no se ha despertado. Pero dado que han habido expresiones artísticas muy distintas, desde abstracto, figurativo, hiperrealismo, más simbólico, pues hay gente que le gusta uno, pero se empieza a cagar en el otro de al lado, porque dice, ¿y esto qué es?
Clar, l'art té un poder i és la provocació. Claro. Ah, això anava a dir, la qüestió és que... No deixa indiferent. Com se sol dir, que la qüestió és que parlen. Bien o mal, si es bien mejor, pero... Y si no hablan, que algo se les despierte. Sí, que es algo que habiendo tenido una reunión con el claustro de profes, es increíble, ya solo dentro de ese equipo docente, la variedad de opiniones. Uh-huh. Y entre ellos empezaban a abrir debate, y para mí eso ya es la historia. Claro. De que algo haga surgir. Claro. Y una cuestión que has dicho tú al principio, quisiera... Os voy a poder a pedir que, ya que estáis aquí... No sé, que me hagáis algo, aunque sea en dos minutitos o tres, porque sois artistas, sois unos profesionales de la improvisación, sí. Y ahora lo voy a explicar el por qué digo esto. Bueno, yo diría que somos más bien juguetones antes que profesionales. Os gusta jugar, ¿no? Nos encanta pillar lo que hay. Ya se me ha olvidado lo que iba a preguntar. pero una cosa, lo que decía, este vez ha sido en el Colegio Joan 23. Uh-huh. Hubo una edición también que se fue el año, creo que fue el año pasado o el anterior, en el Raval. ¿Cuándo fue? El año pasado. El año pasado. Sí, se pintó toda la calle. ¿El elegir un espacio u otro, eso os lo proponen, lo proponéis, lo buscáis? No, es una de las cosas curiosas del encuentro. Siempre hay algo que detona el que sea ahí. Entonces, el año pasado era la primera vez que lo hicimos en Gandía. Sí. Y la historia es siempre involucrar a la comunidad artística y educativa. Uh-huh. A partir de ahí ya es ir escuchando las señales de la vida. Uh-huh. O sea que el próximo año ya veremos, pero no suena la campana, ¿no? Será sorpresa para todos. Sí. Efectivamente. Bueno, creo. Pues en dar pues antes el punto y final a esta charradeta, la Cris, Santo. Bueno, artillería junto a Natalia de Ancos, en Natalia. De decir, ¿no? Que ese es el trío de artillería. Sí. Natalia está viajando ahora, pero es núcleo. Sí. Perfecto. Pues nada, a mí me gustaría poner el perquè ara després anem a continuar en el test de magazine parlant d'aquesta concentració de Vespa, però jo vos agraïs aquesta visita en el test de magazine a la Telesafor. Voldria, i segurament tornarem a parlar de l'encuentro Paredes. Uh-huh. Quan tingueu alguna coseta clara, veniu corrents i m'ho conteu. Però posem el punt final. Per exemple, mos queden, són dos minuts. Vamos. En dos, tres minuts... clar, jo és que vos vaig dir, voldria que tocareu alguna cosa... Ha vingut, jo dic, ha vingut les mans buides, sí. A veure, què t'esperes, sí? Pues clar. en això mos apanyem. En dos, tres minuts, vamos. ¿Me ponéis el punto final a aquesta charla? Sí, hemos estado investigando. Vale, gràcies a tu, gràcies. Gràcies. Bueno, pues ells es preparen, perquè el que deia, han trobat una maceta, han trobat part d'un cendrer, i tranquilo, Daniel, que con esto te la montamos. Així és que posem el punt final, quan vulgueu. Viendo el paraíso que hay delante está. Nosotras queremos acercar aquí con el Dani y su amigo que nos saca las risas. Queremos encender las almas amigas y enemigas porque el arte está aquí para descongelarte y para decir hey. Que no es Bayern, aunque desmontes las vocales. Esto es medicina para toda la vida, medicina para toda la vida, medicina para toda la vida. Oh, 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 oh. Encuentro Paredes, bravo, gracias chicos. Seguim en la segona part d'este magazín d'avui i seguim en l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia i es comentava al principi del programa que anem a parlar de la cita que tenim per a este pròxim diumenge, dia 15, que ens du com a primer escenari la plaça Prado de Gandia.
estem parlant de la novena edició de concentració Vespa. I això es va parlar de la penya Vespa Safor. Amb nosaltres, el seu president, Ivan Moreno. Ivan, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Ivan ha vingut acompanyat pel secretari de la penya Vespa Safor, Miguel Alandete. Miguel, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, un any més. L'any passat ja vam estar parlant. L'any passat era muntatge en Vespa. Ara guany anem a recordar que ja anem la novena edició. Tot arranca en el Prado este diumenge, però novena edició, això ja està més que consolidat i suposa que una satisfacció, no, Ivan? Sí, la veritat és que sí. La veritat és que ja portar 9 edicions no es diu fàcil. N'hi ha molta tasca darrere, n'hi ha molt de sacrifici i molta gent darrere de tot això perquè pugui així sempre. Clar, perquè estem parlant, sempre que parlem amb vosaltres parlem de passió per la Vespa, però el que acaba de dir el president, n'hi ha molta passió però molt de treball també, no? Sí, si fora passió soles seria lo ideal, no? Però bueno, la faena, el treball, diuen que faena que no pesa es porta a gust, no? Pues és això. Estem sempre pendents de la moto, que estigui bé, que no tinga ningun defecte i entre tots ens ajudem. Deia jo que l'escenari és en la plaça Prado i tot arranca, recordem, este diumenge, dia 15, a les 9 del matí arranca tot? Sí, a partir de les 9 ja es començarà a obrir inscripcions, la gent podrà començar a vindre, s'inscriurà, farem un almorzar, hi haurà música en directe, bueno, i prou sorpreses més que m'agradaria que tota la gent de Gandia poguera vindre a gaudir de la festa que tenim que fer allí aquest dia. Ah, audio música en directe, Radio Cover estaran allí perquè ja que crearà ambient, no? Sí, sobretot ambient. Radio Cover ja va estar amb nosaltres l'any passat, la gent han tingut molt bona, va tenir molt bona acollida per part de tots els assistents. Han repetit, perquè li ho van comentar a Borja, que és, bueno, és la persona de contacte que tenim amb ell, i desvenit, i che, Borja, pues, a repetir, que és el que el toca. I de fet, bueno, l'ambient que dona és molt agradable. Estem veient imatges mentre estem parlant del que dona de si aquesta concentració, que diem que ja són 9 anys. S'imaginàveu fa 9 anys la primera edició. On va començar tot? On es va celebrar aquesta primera edició, se'n recordeu? La primera edició la fèrem dins de la fira, dins de la setmana de fira. Es començarem allí en una xicoteta, bueno, no tan xicoteta, hi ha una bona exposició allí en Sant Francesc de Borja. Així n'estaven 3 anys, si no recordo mal. Vam estar 2-3 anys allà dins de la fira. Sí, i al final decidirem eixir-nos d'aquesta setmana de fira perquè ens van quedar sense espai, de les vespes que venien. Ha tingut molta repercussió, sobretot en la comunitat, en la província de la comunitat, i últimament està venint ja gent d'Almansa, Albacete, Llín, Ciudad Real. O sigui, que tenim prou... resposta. Estem inscrits dins de lo que és Vespa Espanya, entonces pues això el dona una difusió nacional que t'ajuda a que vinga més gent. Clar, perquè pot venir gent d'on vulga, comentàveu d'aquests diferents punts d'on venen, que tota aquesta alta participació ha fet que aquesta concentració Vespa va néixer, com comentàveu, en la Fira Festes de Gandia, però ha tingut que tindre identitat pròpia perquè anar creixent, i si són 9 anys, jo suposo que el futur d'aquesta concentració, Ivan, com a president, està més que assegurat aquest futur, no? Esperem que sí, esperem, no volem ficar-nos a on, però la qüestió és que any a any anem creixent, i aquesta és l'actitud, any a any anar treballant perquè l'any següent siga millor que el proper. Hasta on arribarem? Això ho dirà el temps. Ja arribarà. Ja arribarà, però per ara estem en el camí. De fet, per fitxar un poquet d'una coseta, són 9 anys. Esperem que l'any que ve, que siga 10 anys, estem preparant una xicoteta sorpresa per a tu. Allà anava jo, s'ho va avançar, però algo especial. Bueno, per si acaso, estem posant tot en marxa. Això com les falles, encara estem dins d'un i estem preparant ja l'altre. Preparant el següent i sobretot un desè aniversari, que clar, és un aniversari per a tirar la casa per la finestra, que solen dir així, no? Eixa és la idea, i la idea és eixa. Ara mateix estem centrats en esta, ens queden uns dies per tindre-la, però per la desena edició, sí, tot per l'aire. Però recordem, pas per pas, anem per a la novena. Estem en la novena, anem a fer la novena i que isca bé. Efectivament, no, sí, de ben segur, novena edició, diem, a les 11 arranca tot, a les 9 del matí arranca tot en la plaça Prado, però ahir, tinc així la xulla, n'hi ha diverses opcions, n'hi haurà música en directe a càrrec del grup Radio Cover, que m'ho dic que ja forma part d'aquesta concentració, i després n'hi ha una ruta, no?, perquè, clar, què seria una concentració Vespa si no n'hi ha una ruta? Correcte, n'hi ha una ruta que fem per tota la Safor,
en Wine, lo que es Placha, bueno, Gandía y Placha siempre la toquem, toquem Villalonga, Potries, Corechismes més, que del... Marxuquera, baixarem per la part de darrere Marxuquera, quasi a Ròtova, de Ròtova ja tiraré encara Palmador, Villalonga i ja i morirem. I la para tècnica que tenim així en Chef Amadeo, que ens patrocina una para i ens fa una fideuà de Gandia. Ah, que n'hi ha. Jo ara vaig dir, per aprendre un refresquer, però no, hi ha fideuà també. I ni més ni menys que de Chef Amadeo, que està premiada fins i tot en el concurs. O sigui que tot un luxe, no? Tot un luxe, sí. I damunt de l'hotel Bairem ens ha regalat també uns bonos per a repartir, per a sortejar entre la gent que vinga. Este l'hotel RH Bairem, que és on estem, que la veritat és que és un luxe que forma part de la vostra festa de la Vespa. Enguany ha sigut el primer any, esperem que continuem els 6 més, perquè ha sigut un plaer. Segur que sí. Escolteu, qui estiga escoltant-nos i no ho tinga clar, que no dubte i que és tan fàcil com presentar-se allí el pròxim diumenge a les 9 del matí, a partir de les 9 del matí, no és precís estar a aquesta hora en concret, a partir d'ahir hi ha dues opcions per a participar. Tenim el que és esmorzar més la samarreta, que són 10 euros, i això t'incluís el que és un refrigeri en la ruta, la parada tècnica, que diguem nosaltres, en el Chef Amadeo, i després tens la mateixa opció acabant en un dinar. Acabem en el Molí Canyar de Potries i allí ja rematem la festa en el qui vulga o puga. I tot això, com deia, no n'hi ha que prèviament per cap inscripció apuntar-se, sinó el mateix dia. Anar allí a partir de les 9 i és així de fàcil, no? Correcte. A partir de les 9, la gent que ve tots els anys, que tenim molts assiduos que no fallen, això ja ho saben, i perquè no ho sàpiga, a partir de les 9 estem allí. Este any, al fer hincapié en que anem a dedicar un poc a la dona, volem, diguem, totes les vesperes que vinguin en la seva vespa conduint, allí en la mateixa entrada, en la mateixa inscripció, tindran un xicotet, o sigui, un detall. Simplement, i després, si aquestes xiques vesperes entraran en un sorteig, en un, no sé, un detall per a elles i perquè s'animen més, s'animen més. Perquè en el cartell que teniu en guany d'aquesta novena edició de la concentració Vespa, voleu reflectir, i es veu clarament, aquesta presència de les dones, la participació, i heu volgut involucrar, perquè ahí està l'Ajuntament de Gandia de Colsambos, i en guany compteu en una especial col·laboració a través del Departament d'Igualtat, amb Juana Navarro com a responsable, la regidora, que vau anar a buscar-la per a donar-li aquest toc d'igualtat a la concentració. Bueno, vam parlar, vam anar a buscar-la, li vam comentar la idea, es va involucrar en seguida, és a dir, no va dubtar ni un segon, ens va donar unes directrius que tenien que seguir, ens va dir, doncs clar, ens tenia que ajudar, necessitem algun professional que ens ajudara, i bueno, entonces l'han volgut encaminar cap ahir, perquè ens han donat compte que som una concentració que venia prou dones. Entonces, visibilitzar-ho, donar visibilitat a tot el que està passant i que veure que en aquest món n'hi ha molta cabida per a tots i que tots i totes junts podem fer-ho. Efectivament. I ahí està. La veritat és que és un luxe poder aprofitar aquesta concentració Vespa en la quantitat de gent, aquesta concentració de gent, llançar aquest missatge d'igualtat entre homes i dones per a donar visibilitat a aquesta alta participació de dones en aquesta concentració Vespa. Què recordem? És el pròxim diumenge, a partir de les 9 del matí, és acudir a la plaça Prado i allí mateixa pots inscriure't i triar entre les dues opcions que hi ha per a formar part d'aquesta festa en música, en refresquets, en esmorzar, dinar, bon ambient, bon rotllo i passió per la Vespa, perquè estem parlant de penya Vespa Safor, que recordem que ja porta uns anys treballant i compartint aquesta passió, perquè d'això es tracta, no? Per això es va formar la penya. Sí, es va formar això. Un grup es va ajuntar, jo no vaig ser dels primers, ell sí que pot parlar dels pioners. Sí, van ser quatre amics, diguem, ens ajuntarem, bueno, jo vaig entrar un poc després, però igual té, ens ajuntarem i a partir d'ahir, en el 2010, a partir d'ahir, vas començar tot. Doncs ja estàs bé en el 2019. Exactament, per això 9 i l'any que ve 10. Perfecte. I, bueno, doncs, decidir fer una crida a tots. Si volen passar dues horetes, estarem... Solem estar fins a les 12, estarem a la plaça Prado, perquè després hem de fer una ruta. Però, bueno, durant aquestes dues hores en el Prado, la gent que vaig a visitar-nos veurà una exposició de vespes, veurà vespes de totes les èpoques, modernes, antigues,
blaves, blanques, roches, de tots els colors. L'ampli ventall de la Vespa. I s'ho passarà molt bé. Perfecte. La qüestió és aquesta, sí, mostrar aquesta exhibició de Vespa, però disfrutar-ho en un bon ambient, en aquest comboi al voltant de la Vespa. Pues, moltes gràcies, president i secretari de la penya Vespa Safor, Iván Moreno, Miguel Alandete, moltes gràcies. I el diumenge, ja saben, que no poden perdre's, a partir de les 9, la plaça Prado, és la novena edició de la concentració Vespa. Que vagi tot molt bé, que de ben segur, i ja parlem de l'aniversari de seus 10 anys. Us esperem, sí. Perfecte. De moment, este diumenge es veiem. Gràcies. Exacte. Correcte, gràcies a vosaltres. Posem el punt i final amb esta concentració Vespa. Volem tancar el magazín d'avui i ho fem des d'ací, des de primera línia de la platja, que estem encantats. Això realment no és treballar, és compartir i ho fem ben a gust. Gràcies per la seva companyia, per seguir-nos i fins al pròxim magazín, sempre, ací en Telesafor.